me pruebo a ver qué tal. Lo que me afectará es el otro endorfino a mí. Es muy suelto. Yeah, boy! It's good! Per fi he trobat molt la bona línia, boig. L'he vist claríssima, eh, tio? És una miqueta puta, si això és veritat, però... Ah, oh, però la línia final l'he vist claríssima, eh? Fem aquesta. Va, fes un tom aquest. Vinga, boig. Oh, merda! Merda! M'he passat. Yeah, boy! Yeah. Ah, tio, ara... Primera vegada que em passo recte, boig. Yeah, boy!